Benvinguts a Cal Pal, una de les cases més antigues del país, si no la més antiga, ja que està documentada des del 1347. No obstant, en aquesta època encara no era Cal Pal, era l'alberg Escoté, perquè era de la família Escoté. Què vol dir alberg? Alberg és un sinònim de casa, i quan parlem de casa estem parlant de totes les propietats que inclouen el patrimoni familiar, des dels horts, les deveses, els corrals, els estables, els animals. Aquesta casa, Cal Pal, també va tenir la mola i la serradora al segle XVI. És a dir, una casa és tota la família i totes les seves propietats. Com dèiem, la família propietària, la primera d'aquest immoble, era la família Escoté. Què va passar? Doncs que el 1435 l'hereu de la casa es va fer vicari de la Massana. Per tant, no podia donar hereus. La figura de l'hereu i de la pubilla és bàsica, ja que a les cases tota la propietat ha d'anar de mares i pares a fills i filles, perquè així no es disgregui. I sempre és un fill o una filla qui es queda tota la propietat. En aquest cas, Bernat Escoté, en ser vicari de la Massana, no donaria hereus. Aleshores, amb la seva mare, Raimunda Escotera, la mestressa de la casa, van decidir cedir tota la propietat a un parent. I l'escollit va ser Joan Pal, un parent d'Ordino. Aleshores, a partir d'aquella data, 1435, aquesta casa va començar a anomenar-se Cal Pal. Al llarg dels segles ha anat canviant molt, ja que va començar segurament com una estructura més petita i al llarg dels segles va anar creixent. La casa va ser sempre dels Pal fins al 1961. L'últim habitant, en Anton Torres Armengol, va morir al 1956. I després d'uns anys, els seus familiars, que ja vivien a França, van decidir vendre la propietat i se la va quedar Serafí Reig Ribó. Actualment Cal Pal encara és de la família Reig. Cal Pal segueix l'estructura de les cases tradicionals andorranes, el que podríem dir l'arquitectura vernacular, que és l'arquitectura popular. Cada casa es feia segons els recursos econòmics de la família i les habilitats també del mestre constructor. Totes segueixen més o menys la mateixa estructura. Evidentment Cal Pal és una casa molt més gran que qualsevol casa més humil, però l'estructura ve a ser la mateixa, són tres plantes. A la primera planta, què hi ha? Doncs hi ha els cellers. Segurament en origen la casa Pal, o el que dèiem l'alberg Escoté, era molt més petita i com que són cases vives van evolucionant i van creixent amb els anys, a mesura que la família té més diners, té més necessitats, augmenten els membres de la família. A l'exterior de la casa es veu molt bé doncs, aquestes juntes, aquesta manera com va creixent la casa. A la planta de baix, doncs, normalment, doncs, hi ha el celler i també els animals. A les cases més senzilles guarden allà els pocs animals que tenen perquè també els dona escalfor a la resta de la casa. Cal Pal, com que era una casa tan rica, doncs va poder construir un estable a part i allà tenia estabulats els animals. Aleshores, la part de baix es va reservar com a celler per guardar-hi el vi, les patates, les eines. Segurament també hi havia un fort pastador. Com dèiem, aquestes cases són vives i van creixent segons el segle, segons les necessitats de la família, segons el seu potencial econòmic. Aleshores, a la primera planta hi trobem el soler, on hi ha alguns elements que demostren que era una casa doncs, important. I aquí, en aquesta sala, és on es reunien bàsicament per menjar, però quan es podia reunir tota la família, ja que el dia a dia es menjava al camp. A més, també la cambra més utilitzada de la casa és la cuina. Per què? Perquè és l'únic punt on hi ha escalfor. Aquí tenim aquesta immensa xemeneia en forma de campana. És una xemeneia enorme, queden molt poques al país. I aquí doncs, hi feien vida. Bàsicament era on la mestressa de casa, la padrina, estaven tot el dia cuinant i aquí ho reunien, sobretot a la nit, per explicar-se històries, per saber com ha anat el dia, i el dia que tocava banyar-se, doncs rentar-se aquí a vora l'escalfor. Al costat de la cuina hi tenim la capella. És una capelleta petita, molt senzilla, però com sabem, les cases importants doncs, es feien capelles a dins de casa per poder fer missa. Aquí encara s'hi conserva doncs, la pica beneitera, que és de fusta, i aquests frescos del segle XVII, que es van trobar durant la restauració de la casa. És una verge amb el nen d'una factura molt, molt, molt senzilla.
A la Casa Blanca de Ceudet se n'ha trobat una d'exactament igual. A l'altra banda del Soleil trobem una gran habitació, que en realitat eren dues cambres. Hi havia un envà que ho separava, però s'ha perdut amb els anys, però sí que hi ha les dues portes. I en aquestes habitacions hi dormia la mestressa i el cap de casa, i a l'altra l'hereu amb la seva esposa o la pubilla amb el seu espòs. També tenim una balconada bastant gran, que segurament servia doncs, per emmagatzemar i coses. Sí que és veritat que cap als últims anys que la casa estava habitada ja tenia un ús més com avui en dia, no? La seva taula per poder sortir a prendre la fresca amb la família. Però en origen aquesta balconada doncs, servia doncs, per emmagatzemar, per exemple, palla o servia per pujar també mitjançant unes politges doncs, productes de l'hort o les gerres o els cubells d'aigua. I finalment, a l'últim pis, el que trobem és el cap de casa, que és una cambra molt gran, polivalent, que podia servir per treballar, també podia servir per dormir si hi havia alguna necessitat. Aquí veiem doncs, tot el cos de la xemeneia. Aquí, en aquesta part, també hi ha una gran cambra, que també n'eren dues, perquè hi ha dues portes. Doncs aquí podia dormir la canalla, servei de casa, convidats. I també hi ha un balcó, aquesta balconada, que sí que es conserva aquesta barana antiga del segle XIX, doncs, que dona a lo que és el colomer, una de les peces més interessants de la casa. El colomer de Cal Pal és la peça més singular de la casa, ja que es va construir al segle XIX juntament amb les balconades i l'edifici adjacent. És una peça singular, única en tot el país, perquè habitualment els colomers de torre es fan fora de les cases. Aquí s'hi accedeix des del balcó de la part superior, des d'on hi ha el cap de casa. És un colomer de grans dimensions i aquí els coloms doncs, criaven i servien per alimentar la família gràcies als colomins i també doncs, per agafar la colomassa i poder adobar els caps. Una visita a Cal Pal és descobrir molts dels elements típics de l'arquitectura tradicional andorrana. Per exemple, aquesta pica tan gran és la pica més gran que s'ha trobat al país fa 1,40 m x 20 m i té el desguàs a l'exterior. Altres curiositats de la casa són l'escudeller, que és el moble per guardar la vaixella. No és un moble independent, sinó que forma part de l'estructura de la casa. Altres curiositats doncs, són les caixes que tanquen l'escala. Són unes caixes de fusta amb la seva porta que d'aquesta manera doncs, guarden l'escalfor. A tot arreu veiem també, com a la caixa de l'escala o a les portes de les habitacions o a la porta principal, doncs, aquest motiu de dent de serra que és típic de l'arquitectura popular. Veiem altres detalls com el sostre amb llistons que cobreixen doncs, les juntes perquè no quedin espais. Una de les peces més interessants de la casa és l'armari arxiver que hi ha dins de l'habitació de la mestressa i el cap de casa. És un petit armari que està encastat a dins del mur i és on s'hi guardava la documentació de la casa, els títols de propietat, perquè és el que tenia valor a l'època. És un armari precisament treballat també amb els motius de l'arquitectura popular. D'aquests gravats a la fusta se'n diuen musicadures. Cal Pal és un espai de reflexió sobre la identitat i el patrimoni del país. A més, també és un espai que vol donar cabuda a exposicions i activitats que tinguin sempre a veure amb el patrimoni i la identitat. De fet, quan es va inaugurar Cal Pal com a tal el 16 d'octubre del 2018, es va fer una exposició de Jordi Fulla, un artista que malauradament va morir el 2019, un artista molt aficionat a la pedra seca i que va pintar diferents estructures del país. I aquesta és la primera exposició que ha tingut lloc a Cal Pal.